Som Miquel Marquès, del Centre d'Estudis Locals i coordinador de les Jornades de Patrimoni de Menorca. Enguany serem presents en el Recercat a Lloret de Mar i presentant aquest pòster dedicat a les 18 edicions de les Jornades de Patrimoni de Menorca. Per què fem unes jornades? Per conscienciar a la societat entorn del valor del patrimoni cultural. Com ho fem? A partir d'un bloc central que són les pròpies jornades i en totes diferents activitats entorn d'aquestes jornades, com puguin ser presentacions a la biblioteca pública, visites guiades, visites a centres expositius i sempre amb el factor comú. Tenim un coneixement científic essencial a partir del qual hem de difondre aquest propi coneixement i arribar a la gent del mig del carrer. Tot per conservar, protegir i tenir en compte el patrimoni cultural.